Bona nit. L'illa de Menorca no només és bonica pel seu paisatge i les seves platges, sinó que també destaca pels seus fons submarins. Els experts en destaquen la bona conservació, així com la transparència i netedat de les aigües. Avui i demà farem immersió per 2 punts de Menorca i començarem per una cova que es diu d'Espont d'en Gil, que és molt interessant perquè té 2 sales amb estalactites i estalagmites. Navegant pel nord-oest de l'illa de Menorca, prop del municipi de Ciutadella, es pot apreciar una costa molt abrupta. La roca calcària plena de forats i cavitats conforma un litoral solitari, tranquil, on els penya-secats, amb poca vegetació, protagonitzen el paisatge. D'aquest braç de terra que s'endinsa al mar, n'ha sorgit un pont, conegut pels illencs com Espont d'en Gil, i just al costat d'aquesta imponent arcada s'obre una gran cova submarina d'uns 300 metres de llargada, coneguda també com la cova Espont d'en Gil, per la seva proximitat al pont. La boca de la cova es pot observar des del mar, però la gran cavitat d'entrada s'acaba i només es pot continuar la visita per sota l'aigua. Seguim, doncs, uns submarinistes que han decidit inspeccionar-la per veure què descobreixen. Molt aviat es quedaran sense llum solar i caldrà il·luminar les parets de la cova amb les llanternes. A la penombra descobrim un paisatge tenebrós, però al mateix temps molt seductor. Seguint la ruta arribem a la primera sala, on una gran cambra d'aire permet als bussejadors treure's el regulador i contemplar la bellesa de l'indret. Amb la llum de les llanternes descobreixen uns colors i unes formes de gran riquesa visual. Les estalactites i estalagmites, unides a l'acció del mar, han creat un dels més bells exemples d'arquitectura natural. Continuem el trajecte a la recerca de la segona sala. La claredat i transparència de l'aigua fa que en molts moments no sembli que siguem dins d'una cova submarina. Aquesta primera part del recorregut no té galeries adjacents al marge de la principal i l'ampada permet que 2 submarinistes puguin avançar un al costat de l'altre sense problemes. Una de les particularitats d'aquests tipus de cavitats submarines és la falta de vida. En tractar-se de forats que s'endinsen dins la terra, l'aigua salada es barreja amb l'aigua dolça que desprèn la mateixa roca calcària. Aquest fet, sumat a la falta de llum solar i a la poca circulació de l'aigua, fa que només es desenvolupin organismes prop de l'entrada de la cova. Finalment, arribem a la segona sala. La cambra d'aire i el fons de sorra d'1 metre de fondària permeten un cop més treure's el regulador i respirar l'aire de la cova. El paisatge segueix sent sorprenent. El color ocre de les parets i les estalactites que cauen del sostre enlluernen qualsevol submarinista. A partir d'aquest punt la cova continua, però la prospecció és molt més complicada. Per seguir fins al final, calen coneixements d'espeleosubmarinisme perquè la cova es converteix en un autèntic laberint. Demà ens submergirem en una zona del sud de l'illa on fa molts anys es va enfonsar un vaixell. I si volen més informació, recordin que poden consultar la nostra web tvcatalunya.com/vacances. Bona nit!